Els corredors estem en deute amb les llebres, una figura del món de l'atletisme estranyament altruista en els temps que corren. I qui es pensi que només marquen el ritme, s'equivoca. Animen sense parar, fan bromes dolentes al quilòmetre 40 i els consells que et donen són or de medalla. I no són màquines, tot i que a vegades ho semblin. Són corredors com tu. També els costa, suen, pateixen, però fan veure que tot és fàcil, com si tinguessin un motor intern i la playlist secreta de Rocky Balboa. T'encomanes de la seva energia i et dius «Vinga, una mica més». I feia mig quilòmetre estaves negociant amb les cames. I quan queda poc per la meta, t'animen a deixar-los enrere, com un pare o una mare que empenya a volar els seus fills. Gràcies, llebres, per ajudar-nos a aconseguir la nostra fita, que és, si més no, gaudir de córrer.